Jo crec que un diari de la projecció social com el Levante, el fet que s'hagi mostrat tan acollidor, tan receptiu, en definitiva, a donar suport, en primer lloc, a l'acadèmia i, en segon lloc, al valencià, és realment molt d'agrair, perquè a vegades les institucions treballen, però és difícil, molt difícil, connectar amb la societat. I precisament aquesta predisposició que ha mostrat el Levante ens ha permès moltíssim connectar amb els destinataris del treball de l'acadèmia. És fonamental, i per tant vull agrair-ho a ella i també a Isabel Olmos, que està en primera fila i que en qualsevol cas ha sigut la interlocutora des del primer moment i en qualsevol cas vull mostrar el meu agraïment explícit, insistisc, per la seva enorme receptivitat i crec també per el seu sentit de la responsabilitat d'intentar usar un valencià dins dels paràmetres del que anava marcant l'acadèmia. Jo crec que, independentment del grau de coneixement lingüístic, això ha sigut permanent en qualsevol dels interlocutors que hem tingut de la Levante, tots, i crec que és un sentit de la responsabilitat que no és traslladable a uns altres àmbits i, per tant, cal deixar-ne ben bona constància. No, ho dic sincerament, no es tracta de cap manera de tornar elogis, sinó de fer constar el que me pareix que és una realitat evident. A Ramon també vull agrair no són les seves paraules, i fins i tot que m'haig de fer el discurs de presentació, perquè vull agrair-li sobretot a Ramon aquesta voluntat precisament de buscar aproximacions entre les diverses sensibilitats que en un moment determinat han conviscut en l'acadèmia. Ell ho ha mostrat a la seva manera, ha mostrat la voluntat d'adoptar actituds inclusives. Una acadèmia, sense entrar en detalls ni menys encara en intimitats, és complex, és com un parlament lingüístic en el qual hi ha persones que tenen unes idees, fins i tot unes representacions socials, i per tant, a vegades és molt complicat buscar aquest punt d'equilibri necessari per arribar a consensos. I Ramon és ja la segona legislatura en què està de president, i per tant això implica que d'una manera o d'una altra, i amb totes les dificultats que comporta actuar d'àrbitre, ha buscat la manera de consolidar consensos socials al voltant de la llengua. I crec que és el gran triomf de l'acadèmia. El grandíssim triomf de l'acadèmia és precisament haver aconseguit ajuntar persones que tenien originàriament unes idees molt distintes sobre com havia de ser el valencià, que fins i tot, jo crec que, ho dic també com una percepció, però vaja, d'una persona que ha estat des del primer moment actuant d'espectador i en part de protagonista, en part també, cada un des del seu punt de vista, però vull dir, tots hem participat i a vegades fins i tot la connexió entre les diverses persones, per molt que s'accepte formar part d'una institució que en un moment determinat naix d'una voluntat política, però tots serem conscients de les dificultats d'aproximar posicions i arribar a consensos estables a l'hora de codificar una llengua com la nostra, amb posicions no sols encontrades, sinó a vegades radicalment contràries. I jo crec que gràcies a persones com Ramon i com tots els que estan així, està Manel Pérez Saldanya, que ha fet un paper important com a president de la secció de gramàtica, va ser la primera obra normativa que van crear i que d'alguna manera és fruit de molts consensos així i a l'Institut d'Estudis Catalans, que també ha buscat la manera de trobar consensos i aproximacions, d'Honorat, d'Àngel, d'Eduard Mira, d'Abelard. La veritat és que totes les persones que estan així, crec que en part estan també perquè tenen aquesta predisposició al consens, a la solidaritat i, en definitiva, a fer del valencià una llengua d'ús social.
que és l'objectiu fonamental que he intentat plasmar en els diversos articles. Independentment del grau de consens o dissens que puguen generar, els meus articles, al cap i a la fi, tenen tots com a objectiu la voluntat d'anar construint un model de llengua que dissipi reticències sobre els altres. Potser algú pot discrepar sobre si la solució que propugne és més o menys adequada, d'acord amb les seves preferències, i tot és molt legítim. Però, almenys, el que he procurat és que si algú llig els articles que he llegit i tenia una reticència, siga respecte a l'arco, siga respecte a verberecho, siga respecte a servici o qualsevol de les altres paraules, probablement el grau de resistència a acceptar aquestes paraules després de llegir els articles, de segur que s'ha reduït molt. Com ha dit Ramon, ni tot és blanc ni tot és negre. Pràcticament en qüestions de paraules quasi tot és gris. I hem evolucionat socialment a aquest cromatisme de grisos que realment és, jo crec que, un estat de maduresa social. Per una altra banda, vull dir que, independentment de les crítiques que han comentat en algun moment, de determinats sectors, siguin catalanistes, siguin blaveros, jo crec que tampoc en realitat, almenys no percep així, les diferències respecte al que jo he pogut propugnar a través dels articles, que al cap i a la fi, que tampoc pensa ningú que estic fent una doctrina personal. En el 99% dels casos estic, com ha dit el mateix Ramon, estic explicant amb dades, amb raonaments, les solucions que ha adoptat l'acadèmia. Jo, d'alguna manera, he fet en part de divulgador de les solucions de l'acadèmia, quan evidentment estic d'acord amb l'acadèmia. Si no estic d'acord amb l'acadèmia no vaig tampoc ni a divulgar ni a criticar. Intento guardar un discret silenci per evitar problemes, excepte en algun cas en què m'he permès alguna llibertat. I vull dir també que en cap cas la meva actitud ni la meva voluntat és anar en contra de ningú. Al contrari, és inclusiu. I quan estava dient ara mateix anar en contra de ningú, estic pensant en els catalans, no tinc absolutament ni un pessic d'anticatalanisme. Al contrari. I sincerament, ho he de dir, sobretot per evitar reticències de ningú. Jo crec que inclús els articles que sovint els envie a amics catalans, sovint trobo molta més receptivitat que en alguns valencians respecte a aquesta mateixa entrevista que me va publicar Isabel Olmos. La veritat és que hi havia una amiga catalana, no diré el nom, però és una amiga de pes en organismes lingüístics, i em va enviar un WhatsApp, no el llegiré literalment, em deia: estic encantat i això és el que volia dir, estic al 100% d'acord amb tu, d'acord al 100%, sense cap reticència, perquè realment, així, jo crec que la qüestió fonamental és l'ús social de la llengua, que és precisament el dèficit que tenim. El problema està que el valencià, en un moment determinat, estava restringit a l'àmbit col·loquial. A partir d'un moment determinat, el valencià comença a projectar-se en l'àmbit literari, amb tots els dèficits de formació que teníem tots, no dic els que estudien, tots, i a vegades precisament la voluntat de dignificar la llengua sovint s'entengué en un moment determinat com la voluntat de recuperar paraules. Hem vingut a salvar-vos els vots, deia Salvador Espriu, i d'alguna manera era la filosofia de resistència que en un moment determinat impregnava els usuaris de la llengua, que evidentment cal retre un grandíssim honor del grandíssim esforç vital que feren produint una obra que ha servit de referència. Però fa molt de temps ja, a partir dels anys 80, en què gràcies entre altres a Honorat i a Baltasar, que estan així els dos, s'ha aprovat la llei d'ús i ensenyament del valencià, que jo crec que va donar una altra perspectiva diferent al valencià.
El valencià ja no és simplement per a ser utilitzat en obres literàries. El valencià s'ha d'ensenyar a les escoles, s'ha d'utilitzar en l'administració, s'ha d'utilitzar en els mitjans de comunicació, s'ha d'utilitzar també en el sector terciari, en comerços, els feia botigues, als quals feia referència abans Ramon en l'anècdota dels berberitxos, però és així. El valencià fonamentalment s'ha de sustentar en uns pilars socials i en aquest sentit hem de desdramatitzar aquest sentiment d'ignorància que tenen molts valencians. Jo parlo molt malament, i a continuació es traduís en utilitza el castellà. Que a vegades és una reacció normal, no estic tampoc criticant ningú, però si una persona creu, a vegades jo crec que injustificadament, que no sap utilitzar el valencià, opta per utilitzar el castellà perquè creu que l'utilitza millor. Pot ser, fa moltíssimes faltes també, però no té aquesta percepció d'utilitzar-lo correctament. I a vegades aquesta distància entre el que és la col·loquialitat i el llenguatge formal crec que en el fons ha provocat una bretxa amb efectes psicològics d'inseguretat lingüística. I és en definitiva el que he procurat corregir de modèstia, d'alguna contribuir a corregir a través dels articles que estic fent. Un botiguer ha de parlar per als seus clients, un diari s'ha de comunicar amb els seus lectors i per tant, des d'aquesta perspectiva, el que hem de tenir en compte és quins són els pilars bàsics del procés de comunicació i la llengua ha de servir-nos per a utilitzar-la tots els dies i és fonamental que els usuaris la utilitzen amb comoditat, que se senten segurs d'utilitzar-la, si no estem perduts. És el que deia en l'entrevista, que Isabel ho va reflectir, jo crec que molt bé en el titular. Si no, el risc que correm és de crear una llengua elitista, i a vegades amb un excés de purisme, que per l'altra banda, al final el purisme és que inclús és antiestètic. Què vull dir amb això? Que si una persona està defenent això és incorrecte, això és un castell, això que sé, després ve l'acadèmia i li caga la cara, perdoneu-me l'expressió, o l'institut està en la mateixa dinàmica. L'Institut d'Estudis Catalans, des de 1995, s'ha mostrat molt receptiu a totes les paraules que d'alguna manera els mitjans de comunicació les havien reivindicat per a poder, en definitiva, fer la seva faena, que no és una altra més que comunicar, fer creïbles els personatges que apareixen a la pantalla. Això és la funció dels mitjans de comunicació. Comunicar no és utilitzar la paraula més culta ni tan sols ensenyar la llengua. Entre les diverses opcions tenim una clientela i a partir d'això jo dic, tu escoltes i entre el que jo dic i el que tu escoltes es genera, en definitiva, una comunicació sense soroll comunicatiu, sense pertorbacions i això és el que estic apostant. Per descomptat que en plena sintonia amb els instituts catalans i el que estic al cap i a la fi. En tant, però jo ho dic amb molta humilitat, tampoc pretenc jo arrogar-me cap tipus de protagonisme, però que en qualsevol cas, diguem-ne que la meva voluntat és la de facilitar que la resistència de determinades persones que han estat aprenent el valencià i que en un moment determinat, quan l'han après, se produeix també de manera natural una espècie de bloqueig a qualsevol innovació. Això ho reflecteix en un article que ho vaig expressar de manera una miqueta irònica, diu, les coses són així perquè així me les aprengui. Perquè és una manera d'expressar que quan un aprèn alguna cosa hi ha una resistència a acceptar que qualsevol innovació també pot ser bona. I per tant, el que pretenc és, en definitiva, buscar la normalitat de la llengua i de manera inclusiva, integradora, i de manera que les polèmiques, com ha dit també Lídia, les polèmiques són gratuïtes. A veure, són gratuïtes la majoria de les vegades, i sobretot quan es formulen en àmbits en què, diguem-ne, tampoc estan polemitzant sobre la llengua, estan utilitzant la llengua per a buscar un rèdit electoral, que això ja ho patiren, i molt, els anys 70. I per tant,
és un acte de responsabilitat, intentar evitar que se tornen a reviscolar unes polèmiques que no sols eren absurdes des del punt de vista filològic, sinó que eren molt contraproduents des del punt de vista social. I bé, després del que ha dit Lídia, després del que ha dit Ramon, l'única cosa que voldria dir és que voldria que qualsevol lector, els presents o els anònims, que al cap i a la fi qualsevol acte d'escriptura és amb la voluntat que alguns altres el llegeixin. I a partir d'això el que voldria és que a partir d'estos missatges que estic transmetent de cada un dels articles, que estan impregnats, potser de manera reiterativa, però és que al final, independentment que parles una paraula o que parles una altra, sempre hi ha uns eixos que són els que conduïssin l'objectiu. Per tant, el que pretenc és que, en primer lloc, llisquen a gust el que escric, independentment que els interessa més o més la llengua. Jo no escric per a filòlegs, escric, en principi, per a persones que puguen tindre un interès per la llengua. I a partir d'això el meu objectiu és consolidar, si són valencianoparlants, consolidar-los en els seus usos, que no tinguin por d'utilitzar-la. I després, si pot ser, que puguem fer una lectura lúdica de les coses que escric i, en principi, si arriba més, una miqueta instructiva, per dir així, perquè no pretenc tampoc fer una comedieta, però que algú pugui extraure alguna conclusió que li aprofite en el que se suposa que és la pretensió de l'article. Entretindre i ensenyar una miqueta i, per tant, per no fer-ho llarg, l'única cosa que voldria és que tots els presents, com a mínim, hagin estat una miqueta entretinguts en aquesta presentació. I si pot ser, si tenen ocasió i ho consideren oportú, quan publiqui algun article, si ho creuen convenient, el poden recomanar. És el que volem, no pretenem una altra cosa. No pretenem una altra cosa més que, en definitiva, escampar la llavor i que, en definitiva, uns valencians ens puguem entendre en els altres valencians, independentment del que parlin. Els valencians i entre els catalans també, per descomptat. Vull dir que d'alguna manera jo no tinc absolutament cap reticència amb els catalans, al contrari, inclús de sempre, ho dic. Jo crec, aquest discurs l'estic predicant des de fa molt de temps, inclús abans que es constituís l'acadèmia, i jo ho he dit sempre que he tingut ocasió, me sent sovint més comprès pels catalans que per molts valencians. Jo quan dic allà, tot em diuen, sí, estic d'acord. L'altre dia, bueno, no dic una anècdota, que estic entre amics i ja m'he soltat, l'altre dia vaig anar també a Barcelona, en el centenari del naixement de Pompeu Fabra, i vaig fer una conferència en el tancat, i allà tots, ja ha costat alguns membres de l'Institut d'Estudis Catalans, que jo no sabia, clar, al final estàs allà i dius, a veure, però boníssim. Estic totalment d'acord amb tu, totalment d'acord. Jo sempre miro, és una persona d'una certa edat, però és que tots els altres, igual com l'entrevista, que jo a vegades, inclús el meu fill, la dona, no sé si alguna de les coses que dic a algú li molestarà. Des de Barcelona, l'única que m'ho va dir, estic al 100% amb tu, d'acord? Encantat. I així crec que és com hem d'anar avançant, en definitiva, fer la llengua un instrument de comunicació social perquè això és l'objecte fonamental de qualsevol llengua. I punt, això és. Per tant, moltes gràcies per la vostra companyia, perquè si no la cosa, la veritat és que hauria quedat una miqueta més desengerada. Bona nit. Moltes gràcies.